L'Ajuntament d'Almussafes reprèn les visites guiades al Museu Casa Llora de la Població. Les noves jornades de portes obertes es duran a terme del 5 al 12 d'octubre, en horari de matí i vesprada, permetent un total de 24 recorreguts amb una duració de 50 minuts. Les persones interessades hauran de recollir les seues entrades, que són gratuïtes, en la mateixa infraestructura. Les inscripcions hauran de realitzar-se de dilluns a divendres de 9 a 14 hores i dilluns, dimecres i divendres de 17 a 20 hores. Aquesta activitat, que forma part de la programació organitzada pel Consistori per a commemorar el 9 d'octubre, es desenvoluparà amb la màxima seguretat, assegura el regidor de Cultura, Àlex Fuentes. La Casa Llora és una nova joia del patrimoni local que val la pena visitar, perquè està repleta d'elements artístics de gran valor, com els frescos i els papers d'origen francès de la planta noble, molt poc freqüents en la Comunitat Valenciana. Així mateix, l'Ajuntament ja ha començat a programar representacions teatrals i exposicions en el Museu Casa Llora, que ha sigut rehabilitat de manera íntegra, a excepció d'un xicotet annex situat en la part final del pati.